Vols ser el primer en assabentar-te del que passa a Sant Andreu? Ara ho tens molt més fàcil que mai. Tan sols tens que enviar un WhatsApp al telèfon 694-491459 amb el teu nom i rebràs totes les notícies directament al teu mòbil. Així de fàcil. Sant Andreu Televisió, més a prop teu.